alguna substància química que porti una planta, per exemple, però no pot actuar de químic pròpiament dit, perquè per això necessita un laboratori amb tots els utensilis que hi ha als laboratoris. Alguna altra pregunta, si voleu? Amb els estudis aquests que estaves parlant sobre el càncer, Amb els estudis aquests que estaves parlant sobre el càncer, que volíeu treballar el... Sí. En quin sentit s'utilitzaria? Sobre què aniríeu a buscar o sobre què atacaríeu? De moment, en una primera fase, les investigacions solen ser merament descriptives. És a dir, que es busca un grup pilot, es busca un grup experimental, i al grup experimental se li aplica el factor d'investigació, en aquest cas el consum d'ayahuasca, i simplement s'observa què passa, res més que això. Aleshores, el que passa és que la cosa és més complexa, perquè cada vegada sembla més incontestable l'origen emocional del càncer. I cada vegada hi ha més proves que certs càncers de pits, per exemple, les dones, estan relacionats amb certs tipus de trastorns emocionals o psicològics. I l'altre dia parlava amb un oncòleg, diu que a vegades està més clar que el càncer de pit, per exemple, les dones, té a veure amb la pèrdua d'un fill o amb l'abandó del marit o d'algun nòvio que tenia la parella. I amb un impacte així, emocionalment mal digerit, pot acabar generant una desviació cel·lular, com és el càncer. Aleshores, clar, com que l'ayahuasca obre l'inconscient, dit en termes nostres, si fossin daimistes o xamans o l'UDB parlaríem altres termes, però crec que aquí ens podem entendre tots parlar en termes més o menys psicologistes. Aleshores, com que l'efecte de l'ayahuasca inca directament sobre les emocions, com qualsevol tècnica o qualsevol propulsor químic que dilueixi la rigidesa de l'ego, permet que flueixin les emocions. Llavors, esclar, d'alguna manera o altra ha d'afectar també directament l'evolució d'un càncer, d'un tumor. D'aquí que és una investigació complexa i el primer pas serà, com sempre, de simple descripció. Inclús estic pensant de fer 2 grups experimentals i un pilot, és a dir que com que en aquesta búsqueda de recursos per induir estats modificats de consciència que permetin a la persona experimentar l'ultrascendent, perquè també és una dimensió intrínseca nostra, l'experiència de l'ultrascendent, del que hi ha més enllà de la meva pell i de la meva idiosincràsia. Doncs en aquesta búsqueda l'ésser humà ha trobat moltes tècniques, i des de fa ja més de 10 anys que uso la respiració olorènica, com que aquí es van prohibir els enteògens, ja fa més de 10 anys, de fet ja en fa quasi 30, no en fa més de 30 ja, que s'han prohibit els enteògens, doncs 32 anys per ser exactes. I després s'hi han anat afegint substàncies psicoactives que han anat sortint de treball de síntesi. Llavors, amb aquesta búsqueda de tècniques que permetin aquesta dissolució de l'ego, doncs vaig elaborar la respiració olorènica, que és filla de la respiració súfi, de la respiració holotrópica del groc, de les respiracions pranayàmiques, concretament d'una tècnica que es diu Kapalabhati. Hi ha altres fonts mil·lenàries d'ús de la respiració per induir estats modificats de consciència. Llavors, estic pensant de fer 3 grups i que un sigui un grup de referència, diguéssim, un grup pilot de malalts de càncer que no rebin cap tractament especial, un altre que prenguin ayahuasca i un altre que passin pels tallers d'integració vivencial de la pròpia mort, que són uns tallers que fan més de 10 anys que dirigeixo mensualment, i que les persones que venen a participar-hi tenen aquesta experiència de l'ultrascendent, però a través d'una tècnica de respiració, amb tota una preparació prèvia que hi ha del cos i dels estats anímics, etc., per poder-se deixar anar a experimentar la mort. Llavors, estem acabant de perfilar-ho, però de totes maneres, encara que sigui amb aquests 3 grups, que és el que probablement acabarà sent, en una primera fase serà simplement de descripció. Llavors, vol dir descripció del que se'n diu benestar vital, descripció d'equilibri neuròtic i, a més, també es va esperant llavors les analítiques que ho faran a l'Hospital de Sant Pau per veure si literalment els metabòlits del càncer, no sabem bé què és el que medeixen perquè no soc químic, doncs augmenten o disminueixen amb aquestes pràctiques, sigui l'ayahuasca, siguin els tallers d'integració de la mort amb la tècnica de respiració. Però d'entrada és només observar. I probablement
encara que es trobi que hi ha una interacció positiva amb el càncer, caldrà que passin molts anys abans que es pugui fer alguna altra investigació, si és que s'arriba a fer, que vagi més enllà d'això, perquè s'està investigant sobre l'ayahuasca des del punt de vista farmacològic de fa 2 dècades amb ell. I just ara s'està començant a descobrir, just ara, que encara no està ni publicat, que precisament el que fins ara es creia que era inqüestionablement la substància psicoactiva, que resulta que no ho és, amb la qual cosa vés a saber. És a dir, sobre com ens afecten els enteògens a les persones, els psicòtrops, la veritat és que en molt pocs casos hi ha ni un mal esquelet teòric que ens permeti moure'ns fent hipòtesis que tinguin una certa verosimilitud. Per exemple, l'LSD, que segurament la substància més estudiada de totes les substàncies psicoactives, doncs ben bé no sap com actua. Hi ha moltes hipòtesis, però ja comença perquè l'efecte de l'LSD, el subjecte que l'ha pres, el percebeix després d'haver-lo expulsat del seu cos. És a dir, que no és un efecte directe de l'LSD sobre l'estat visionari que produeix, sinó que l'LSD produeix algun canvi que és el que indueix aquest estat de modificació de consciència. Però diguéssim, si una persona pren l'LSD una dosi de 200 micrograms, per exemple, i al cap de 25 minuts va fer un pis, ha eliminat els 200 micrograms en un pis, però en canvi potser tardarà mitja hora més a començar a notar l'efecte de l'LSD. La qual cosa et dic, és que no hi ha ni un mal esquelet teòric que ens permeti, esclar, perquè una cosa també és l'explicació química, si vols. No sé quants de vosaltres, per exemple, podeu haver experimentat amb MDMA, popularment èxtasi. La química de l'èxtasi no té res a veure, no explica ni de lluny aquest efecte amorós que produeix, de pèrdua de la por a la connexió amb un mateix, de dissolució en un cos més comú, estàs amb altres persones, d'aquest estat tan realment beatífic. Però la química no ho explica, això. Sí. Volia preguntar si s'han fet estudis a nivell de prendre d'una manera continuada l'ayahuasca, si pot tenir efectes a nivell, en el cervell, tant a nivell... Estan fent-se actualment aquests estudis. Estan fent estudis, repeteixo, l'equip que hi ha a l'Hospital de Sant Pau estan acabant ara de fer ja, de realitzar una investigació amb consumidors habituals d'ayahuasca, observant quins canvis cognitius, de memòria, de funcionament neurològic, etc. I l'únic que fins ara, són coses que ni s'han publicat, i jo no sé perquè el cap d'aquest equip d'investigació són amics personals, i a vegades en parlem, em va dir que l'únic que han observat fins ara és que tenen un dels 4 sistemes immunitaris, que jo ignorava que el sistema immunitari els químics, els farmacòlegs ho divideixen com en 4 grans branques d'acció immunitària, que un dels sistemes s'activa molt sota l'efecte de l'ayahuasca i que just és el sistema immunitari que està deprimit amb les persones que tenen sida i que tenen hepatitis, amb la qual cosa la primera conclusió, que no sempre és la bona, però és a dir, el consum d'ayahuasca va bé per a les persones que tenen sida o que tenen... Però us dic, això són hipòtesis aquestes directes que a vegades no funcionen així les coses. I aquesta investigació sobre consumidors regulars d'ayahuasca està a punt d'acabar-se, per la qual cosa estem a l'espera dels resultats. Però en tot cas, sense que sigui una investigació formal, sinó una simple observació personal, que serien persones com per exemple els membres de l'Església del Santo Daime, que en prenen diversos cops al mes, generalment, i hi ha persones que han nascut dintre d'aquesta església i que des de petits n'han pres diversos cops al mes durant tota la seva vida i tenen una vida psíquica normal, i a vegades brillant, no només normal. Xamans que he conegut jo a la maçonia, i no un, sinó en plural, diversos que en prenen també a vegades 3 o 4 cops per setmana per fer sessions curatives pels seus congèneres, i són persones que no tenen pas cap deterior que pugui ser atribuït al consum repetit d'ayahuasca, ni deterior fisiològic ni deterior psicològic. Jo mateix, en el meu cas, jo ara en prenc menys, però durant diversos anys em prenia diversos cops al mes i mai vaig notar, ni tan sols és hepatotòxic, que és el que un cert temps es va dir, que era molt tòxic pel fetge, mai vaig notar cap caiguda d'eficàcia